La penya del Morro, cada tarda de 5 a 7 a Ràdio d'Esvern. Quina ràbia, no? Perquè ara Sí. m'hagués agradat parlar amb la... I què fem? Iri. Truquem a algú que no l'hagi tocat. Home, No, és sí, molt bona idea. Hola, bona tarda, amb el Just Fosalva, si us plau. Sí, jo mateix. Hola, Just, et truquem en directe des de la penya del Morro. Ah, molt bé. Bona tarda. Escolta una cosa. Bona tarda. Bona tarda. Just, tu vas participar al concurs per anar a sopar 2 persones a l'Ateneu, no? Correcte. El que hem de fer ara, el sorteig, Sí? i el que no saps què? Que m'ha tocat. Hòstia, no ho fotis, tia. Sí o no? Just, Què? que no t'ha tocat. Oi, què fots, llavors? Què em truques? Per dir-te que no t'havia tocat. Què, cabron? No, Just, ho sento. És molt cruel, això, És molt Jordi. cruel, això, no? molt cruel. És molt cruel. fort. Just, em sap greu, però és que no t'ha No s'havia tocat. fet mai, això, eh? Ja, que t'has cregut per un Per què moment. em truques? Ja, Si no m'ha trucat. t'has cregut per un moment, no? Home, i tant. Ja, és normal, jo també m'hagués passat el mateix. Que estaves nerviós, ja t'havies sopar a Ateneu, no? Home, jo ja em veia sopant. Ja, doncs no t'ha tocat, no t'ha tocat. És que saps què passa? Que mira, l'he tocat a la Laia Guillemet, no sé si la coneixes. Sí, i tant. Doncs, mira, me'n pots anar amb ella, si vols. I l'hem trucat i no contestava. Llavors la Carme ha tingut la genial idea, diu, per què no truquem a algú que no li hagi tocat? I dic, home, això és molt cruel, però bueno, ho hem fet perquè a la penya del Morro som així de... Ah, molt bé. Sí. Que guai que sou. Però escolta, Just, no pateixis, perquè mira, per haver fet aquesta broma macabra i dolenta de mala persona, directament participes al següent concurs del sopar a l'Ateneu per 2 persones sense haver de trucar. Què et sembla? Molt bé, perfecte. Sí? Veus? El següent a veure si ja tongo i em toca directament. I Bueno, ja veurem. Potser tornem a trucar. Sí, exacte, per dir-me el mateix. No ho sabem, no ho sabem. El sorteig serà aquí 2 setmanes, d'acord? Val, O sigui que ja et tornarem a... Ja estàs inscrit al nou sorteig que comença a partir d'ara mateix a la penya del Morro. És que tenim molts sopars aquesta tardor. Cada 2 setmanes tenim un sopar, Just. Bueno, Està bé perquè és el primer sorteig, és l'antisorteig, això, que Sí. truquem a la persona bé. que no li ha tocat. A mi m'agrada, és original. Just, moltes... Diu perfecte, l'home. Ai, Just, em sembla que d'aquí farem algun tall i ho penjarem en vídeo al YouTube. perfecte, molt bé, em sembla molt bé. Què és aquest so? Que em vibra el mòbil, que algú em deu haver fet algun missatge o... Deu ser la gent que t'escolta, els milers d'oients de la penya del Morro. Potser algú et convida a sopar a l'Ateneu. Bueno, gràcies al futur alcalde de Sant Just, Just Fosalva. Bona tarda. Gràcies. La penya del Morro, cada tarda de 5 a 7 a Ràdio d'Esvern.